Calsina Carré és una multinacional familiar dedicada al transport i la logística que enguany celebra 50 anys de recorregut. Actualment comptem amb una forta presència internacional, amb filials a Europa i al nord d'Àfrica, movem una flota de més de 1.000 vehicles i tenim diversos magatzems logístics equipats amb les últimes tecnologies. Amb una clara vocació pel servei i per la qualitat, treballem per sectors com l'automoció, el químic, la construcció o l'alimentació. A dia d'avui afrontem nous reptes de futur, com podrien ser seguir treballant per la nostra expansió i diversificació, apostar per la inversió en noves tecnologies i reforçar el nostre compromís mediambiental, invertint en alternatives més sostenibles com podria ser el ferrocarril, on a dia d'avui ja estem presents.